L'arbre de la vida i la mort. Aquest arbre s'estava al mig del poble com si fos en un tron. Quan el sol picava de valent, feia una ombra deliciosa a la plaça. Però sobretot feia uns fruits que no s'assemblaven a cap altre. Lluents, grossos, grassos i gustosos, es cobrien d'una rosada daurada semblant a la mel de les abelles. Les mans se n'anaven de manera espontània cap a ell, però de sobte el gest adult quedava congelat, però de sobte el gest infantil era aturat per la mare o el pare i la mà era picada amb violència. Mai, mai de la vida no tendiràs la mà, infant, cap a aquests fruits sumptuosos, mai. I l'home i els infants anaven a cercar ombres sota el gran arbre, però cap mà en collia mai els fruits fabulosos. La veritat és que els homes sabien i no sabien. L'arbre tenia dues branques mestres que s'assemblaven com dues gotes d'aigua. D'aquestes dues branques mestres en sortien branquillons abundants, també semblants en tot. D'aquests branquillons abundants penjaven els fruits sumptuosos i exactament iguals. Però els homes ho sabien. Sabien que una de les branques donava fruits de vida carregats de sucre, més saborosos del que es pugui imaginar. També sabien que l'altra branca, que era exactament igual a aquesta, donava fruits de mort carregats de verí, el verí més fort que es pogués imaginar. Això és el que sabien. Però els homes del poble no sabien quina branca donava els fruits de la vida i quina els de la mort. En el mateix arbre, les dues branques eren iguals en tots els aspectes. En el mateix arbre, els fruits de la vida i els fruits de la mort. Cap mà, mai des dels temps dels seus pares, des dels temps dels seus pares, no collia uns fruits que eren exactament iguals, mai de la vida. Un any va arribar una sequera impenitent. Els homes buscaven ombres sota l'arbre de la vida i de la mort, però cap d'ells no estenia la mà cap als fruits sumptuosos. En els camps d'argila escardada, qualsevol brot es marcia. Cap fruit, cap gra al graner. A conseqüència de la sequera va venir la fam, implacable. Els homes, trèmols de fam i de calor, tremolaven sota l'arbre de la vida i de la mort. Unes mans descarnades es dirigien cap als fruits, a vegades gairebé fins a tocar-los, però el gest sempre s'aturava. Les dones i els homes, els vells i els infants, tots eren a punt de morir en una mort lenta sota l'arbre de dues branques exactament iguals. Algun s'estirava o s'adormia a terra, com un mort en vida. La vida lentament a sota de l'arbre dels fruits exactament iguals. La vida lentament s'extingia en cadascun d'ells. Llavors un home es va aixecar i va parlar. Germans, ara mateix seré mort o viu. Germans, demà tots vosaltres sereu vius. Germans, ara mateix seré mort o viu perquè tastaré el fruit d'una de les dues branques mestres. Potser moriré o potser viuré, però vosaltres, germans, vosaltres sabreu i per sempre més recordareu d'aquestes dues branques semblants en tot punt, quina és la que porta els fruits de la vida per sempre i quina porta els fruits de la mort per sempre. Sense tremolar, l'home va estendre la mà, va collir el fruit d'una de les branques mestres i se'l va dur als llavis i, sense vacil·lar, se'l va menjar. Tots, sense dir res, s'ho miraven. El suc es va introduir en la seva gorja com la mel. La polpa va nodrir el seu cos millor que cap gramol no ho hauria pogut fer. Era el fruit de la vida. Ara els homes sabien. Ara els homes podien dir-se sense por i mirant les dues branques mestres iguals en tot. Aquesta porta la vida, aquella porta la mort. Les dones i els homes, els vells i els infants, tots es van aixecar i van estendre la mà en direcció als fruits de la vida. Cadascú d'ells es va beure amb el suc deliciós com mel d'abelles. Cadascú es va nodrir amb la polpa més nutritiva que cap gra molt. Cadascú es va empassar els fruits de la vida. Tothom va retrobar la vida sota l'arbre de dues branques exactament iguals. Però, va demanar un, com conservarem la memòria per sempre d'aquestes dues branques exactament iguals en tots els aspectes i de quina porta els fruits de la vida i quina porta els fruits de la mort? Com? Tallem, arrenquem, serrem, va respondre un altre. Separem per sempre més de les dues branques mestres en tot punt iguals, la que porta els fruits de la mort de la que porta els fruits de la vida. Tallem, arrenquem, serrem, varen respondre les dones, els homes, els vells i els infants.
Separem de les dues branques mestres iguals en tot, la que porta els fruits de la vida i la que porta els fruits de la mort. Enmig de l'alegria retrobada, la gorja i el ventre plens del suc que semblava mel d'abella i de la polpa millor que el gramol, enmig dels cants, les danses i els riures, els homes varen serrar la branca dolenta, varen aterrar la branca mestra que duia els fruits de la mort. Tots reposats i contents, havent finalment separat les dues branques mestres de l'arbre, una, la que duia els fruits de la mort, tirada a terra, l'altra, encara a l'arbre, que donava els fruits de la vida, tots se'n varen anar a dormir. L'endemà al matí, l'arbre era mort.